Estàs preparat per matar a l'enemic? Sí, sí, preparat! I estàs preparat per matar potser el teu veí? Això és la guerra, noi. Endavant! 13 de setembre de 1936. Avui és el primer dia que anem a veure. Una pregunta, que mañana ¿a qué hora nos vais a atacar? ¿A las 2? Es que a esa hora nos viene bien, que tenemos el partido de fútbol solteros contra casados.